10 milions d'infants l'any, 833.333 al mes, 29.761 al dia, 1.240 per hora, 20 cada minut pateixen maltractaments. Així comença la presentació del llibre El tresor de l'Elna, que l'Associació Àmbar contra el Maltractament va fer dissabte a la tarda al Tarambana. El maltractament és l'eix sobre el que gira l'associació. Maltractament als infants, però també a les persones adultes, i neix amb la finalitat de combatre'l amb totes les seves manifestacions. Vol ser una xarxa de prevenció, orientació i intervenció en aquest àmbit. L'associació Àmbar treballa per projectes. Això els permet concentrar esforços en projectes concrets. El tresor de l'Elna és amb el que han estat treballant darrerament. L'Elna és una nena de 7 anys a la que li costa dir que no, i això li comporta conseqüències negatives amb la família i amb els seus amics. El llibre vol ser una eina per treballar a les escoles amb nens, per ajudar-los a tenir consciència del fet i adonar-se que el maltractament no és una cosa normal i com afrontar-ho. El llibre vol tractar el problema de manera suau, ja que el lector pot sentir-se identificat amb alguna de les situacions que hi passen. El projecte inclou una guia didàctica i uns tallers pensats per a les escoles. L'Helena Ferreira ha estat qui ha escrit el text i la Marta Navales n'ha fet les il·lustracions. El projecte està subvencionat per Catalunya Caixa, i els diners que s'aconsegueixin amb la venda de llibres serviran per finançar altres projectes. I és que potser calen més llibres com aquest per no perdre'ns en la magnitud del problema. Va tancar els ulls i pensar amb el cor que obri la boca. Va deixar que l'aire sortís i va passar una cosa increïble. L'Elna va començar a créixer, les cames, els braços, el cap.